Una de les coses que jo tinc sempre amb les noies és que no m'agrada dir les coses de posar. Deixo que elles mateixes que experimentin com es troben més adults. I a partir d'aquí és que fem les fotos. Tant amb aquesta sèrie com totes les altres sèries que hi ha. I aquí, quan jo vaig començar a veure que el noi s'enfilava, jo pensava, se'm trencarà el cap, em vindran els Mossos aquí, em vindrà un martí de Caldeu. I no, i després em diu, no, és que vull penjar-me per aquí, que experimenté. I et trencaràs, és que et trencaràs. No. I sí, tal com va dir, no. I els punts aquests que li vaig dir? No, és una bombeta de 150 watts. I ja està. Una altra de les coses, clar, aconseguir, el moment que estigui quieta. O són exposicions llargues i penjat d'una corda i no vulguis hi ha moviment. No es movia, jo no sé si per què, no. Flashes no, el flash en algunes sí que utilitzo un flash, però sí que vaig comprar la primera càmera en format quadrat, sempre m'ha agradat en format quadrat, m'ha agradat molt més, li dona molt més, no sé com explicar-ho, te la mires més la foto, la veus més tranquil·la, més coherent. Una foto o la veig, o m'agraden en paisatges allargats o en formats quadrats, però jo el format normal no l'acabo de veure mai si així o així, i sempre trobo que li falta quelcom, que li falta una mica d'espai per un costat. El format quadrat m'ha donat un equilibri molt. Jo tenia 17 anys i començava a fer les primeres fotos, i deia una noia que feia fotos, clar, sempre deien noies més grans. Evidentment no es pensava que jo volgués fer fotos, sí, però sense gaires paraules ja ho entenem, no? Però clar, a la llarga la gent va veure que sí, que jo tenia ganes de fer fotos i he trobat sempre que el cos d'una dona, ja no dic ni de noia, dic d'una dona, sí, noia, dona, gran, sí. Crec que és fantàstic de poder fotografiar, sigui com sigui, més igual si és de soneta, si és planeta, si és pica, si és igual. Quan una dona es posa en la càmera, si crees l'ambient que necessita, es desinhibeixi, ho he provat.